Dicen que nadie llega nunca a conocerte del todo. Que només un mateix es coneix bé. Però, és això cert? Realment no et coneixes. ¿Realmente sabes quién eres? ¿Cómo eres? ¿Y si pasa una cosa inesperada? Algo que te coge por sorpresa. Alguna cosa que mai no havies pensat que pogués succeir-te. ¿Estarías preparado para asumirlo? ¿De verdad piensas que tienes idea de com reaccionaries davant qualsevol situació? De quina de les innumerables i desconegudes maneres que té el cervell de reaccionar seria l'escollida? I escolta, com és que els seus pares deixen fer aquestes festes a casa seva? Perquè els seus pares estan morts. Jo crec que en realitat fa aquestes festes per no sentir-se sol. Tu què sabràs? Si sempre està de broma, no veus que ja ho té més que superat? Sí, clar, com el seu germà, que està tot el dia a l'habitació sense sortir. Sense palles, no? No, va, vale, canviem de tema, que això és una festa. Tengo mi límite, parece que no, parece que puedo ver hasta morirte, pero no. ¿Qué Carlos? Va, anem a fer un xupito. Ara no, espera. Va, que sí. Espera un moment, que li porto el sopar al meu germà, que està a l'habitació, i si no li pujo jo una sopa. Que amb tanta gent no vas agafar-lo ni de conya. Ara vinc. Vale, porto el sopar. ¡Que no es una puta foto, que es un vídeo! Es un vídeo, pero bueno. ¡Una foto, no una foto! No, no, déjame grabar. No, no, si ya estoy grabando, grabas lo que quieras ya. Espera, cara de alcohol. Jonathan, gírate a la cámara. Què, vinc? Puto Carlos se ha quedado al puto carrer. Carlos. Perdona si te he asustado, tío. ¿Tu hermano se ha ido? Sí que ha comido poco, ¿no? Ah, sí, es que se estaba agobiando con tanto ruido, normal. Y se lo ha llevado para casa un amigo que siempre me ayuda cuando pasa algo así. ¿Qué querías? Nada, te venía a decir que más vale que bajes porque se está liando abajo. Joder, el pastel, ¿no? Es que lo sabía. Bueno, al menos esta vez no nos ha dado el extintor aún. Ahora voy, controlalos que ahora voy, cojo esto y ahora voy. Nazaret. Laia. Desperta, ja és hora. On estic? A casa, te'n recordes de la festa? Va, t'acompanyarà a la taula.
una mala carretera. Ay, vaca. Sí, ara vinc. Què és això? Es sangre. Que se hacen las morcillas aquellas que te gustan tanto. I es fa amb sang? I tant. El que passa és que no tenim prou ara. Què farem ara? Perquè s'ha acabat. Si vols vaig a matar en formigues perquè tinguem més sang. Les hormigues tenen molt poca sang, saps? Però bueno, ara saps què faré? T'apuntaré un conte, I mentre aniré tallant la carneta, saps? Oi que t'agraden molt els contes que t'explico jo? Que me'ls invento, No ho sé. Vale, bueno, iré tallant la carneta. Érase una vez un niño y su abuelita. Siempre hacían cosas juntos y se lo pasaban muy bien. Se lo llevó al zoo. Le dijo a Alex que escogiera cuál le gustaba más. Le dijo que el caballo. Le preguntó al cuidador si podían entrar para verlos de cerca y tocarlos. Pero le dijo que era peligroso porque faltaba poco para su hora de comer. Y cuando estaban hambrientos se podían poner agresivos. Pero Alex se había hecho ilusiones y se puso muy triste. La abuelita se acordó de que llevaba comida en el bolso. Fue a decírselo al cuidador. Como seguía sin hacerle caso, mató al cuidador. Y volvió con la llave y así pudieron entrar los dos. La abuelita montó a Alex en el caballo, andaba al paso, al trote, a galope, a galope, a galope. Y de repente el caballo se giró hacia Alex y se comió su dedito. ¡Oh! Carlos, estàs bé? No, tranquil, estic bé. Clar, avui no vols dormir amb mi i tinc malsons. Carlos, sisplau. ¡Ey! Ey. Oye, que te lo has dormido, que he oído como unos gritos, ¿no? Nada, son una pesadilla, nada importante. Bueno. Ahora coge el ordenador y nos ponemos con el trabajo. Espérate un segundo. Bueno, bé, Carlos, ens veiem a l'altre dia. Vinga, adéu. Alex, explícale cómo estás. Dígale cuántas páginas has escrito aquel día en el teu diario. ¿Llevas muchas páginas ya? Si ya te decía yo que escribir es muy divertido. Y si volvías a hacerlo te lo pasarías muy bien. ¿Verdad que sí? Últimamente está escribiendo mucho más que antes, así que supongo que tenías razón. Escribir le ayuda a expresar lo que sientes sin tener que contárselo a nadie directamente. Me alegro de que funcione. Es una mejora importante. Ya, pero eso será solo una fase, ¿no? Quiero decir que a ver si ahora se va a refugiar en escribir y se va a aislar aún más de todo lo que le rodea. No te preocupes. Como tú bien dices, es solo una fase transitoria. Vale. Es que en lo de escribir sí que veo que mejora, pero en lo demás
No habla, no escucha, parece que nada le importe. Que ni siquiera reacciona cuando estoy con él, cuando le hablo, cuando lo abrazo. Ya sé que es difícil, pero tienes que tener paciencia, ser fuerte. Sé que le estás ayudando todo lo posible y más. Y lo estás haciendo muy bien. Pero, de verdad, solo es cuestión de ir paso a paso, poco a poco, y verás cómo va mejorando. Gracias, menos mal que te tenemos aquí. Bueno, ¿y tú qué tal? Bien, dentro de lo que cabe. Pero, no sé, últimamente estoy teniendo unos sueños muy raros. Bueno, más que sueños, pesadillas, porque he intentado buscarles un significado, como siempre me dices que haga, pero no lo encuentro, no sé. Lo más probable es que estos también tengan que ver con lo de tus padres, ¿no crees? Ya, supongo que sí, pero por más que le doy vueltas no veo la relación, no parece que tenga nada que ver. A veces las cosas no son lo que parecen. Hay que ir más allá, fijarse en los detalles. Hola. Buenas, Juan. ¿Era esa la mujer que venías mostrando? ¿Qué tal? Pues no sé por dónde empezar. Bueno, tú date prisa que estoy aquí haciendo trabajo y no tengo todo el día. Te podría importar un poco, ¿no? Que soy tu amigo. Tengo una movida en la cabeza que no sé ni cómo contártelo. No paro de Tener paranoias constantes y no sé qué está pasando, tío. ¿Pero qué te pasa? Si es que en realidad es una tontería, son simplemente, bueno, son sueños que estoy teniendo, pero son tan raros y tan reales, tío. Nunca había tenido pesadillas así hasta ahora. Y No me imaginaba que fuese para tanto, pero ¿desde cuándo te pasa esto? pues es desde la fiesta de Carlos y lo curioso es eso, solo me pasa en esa casa. No sé qué tiene esa casa, pero cada vez que duermo ahí, cada vez que paso una noche ahí, tengo pesadillas, tengo sueños raros. No puedo más, hoy tenía que quedarme ahí a hacer un trabajo y no he podido quedarme porque por la mañana me he despertado con sueños de esos cadáveres y de, no sé, muy nervioso, tío. ¿Cadáveres? ¿Qué están mal? ¡Va, Carlos! Venga, Carlos. ¡Va! David, venga, que te pillarán, joder. Tio, que hi havia alguna allà dins. Tu, Carlos, potser que paris, ja, que portes una vodka, ara que m'ho poses més fàcil, també. Jo també l'he vist. Hem de passar una altra cervesa, que això està calent. En sèrio? I tant. I no ha hagut res de vodka, Només una miqueta de whisky. Puta. Sí que és veritat que hi havia algú dins. Que sí, que és veritat, que semblava que hi havia algú allà dins. Potser seria per les llums o alguna cosa, però semblava. Hola. Carlos. Ayuda. Carlos. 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 Ayuda. Carlos. Ayuda. Joder. Joder, és que ens t'ho has fotut. Què et passa? Hòstia. Va, tranquil·la, Àlex, no passa res. Anem a l'habitació, que no m'he canviat. Bueno, un moment. Ves pujant ara, pues, un moment.
Joder, que no. Lo has oído, ¿verdad? Ya, vuélvete a dormir, vuélvete a dormir. Se oyen unos gritos. Sí, hombre, que esta casa es muy vieja, ¿no? Sí, No pasa nada. Están llorando a alguien. Lo están llorando de verdad. Joder, tía. Ay, coño, ahora sí que ha habido algo. ¿Qué hacemos? Vamos a ver. Bueno, no sé, a ver. Yo no Ya sé que me si estás será geniando. el efecto del LSD. ¿Qué cosa? Aún, yo creo que no. Yo lo veo todo normal, no sé, no alucino ni Coge nada. algo. ¿Algo de qué para pegar? Hostia, me estoy giñando. Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver. Viene de arriba, ¿no? Toby. Papá. Carlos, desperta. Suave. Tío, tienes que estar despabilado, una mica, ¿no? Puede ser. Pero ese es el sitio. Juan, tío, siento llamarte a estas horas, pero tengo que hablar contigo. Sí. Quedamos ahora en el parque. Hasta luego. Pues es que, digo, cuando vi las imágenes de las noticias, es que era igual que lo que había soñado, el mismo sitio, la misma posición de las chicas. O sea, es que estoy harto ya, es que ¿se están cumpliendo mis sueños o qué pasa? Es que no me jodas. ¿Qué dices, tío? ¿Cómo te va a hacer eso? Te lo estás imaginando. Eso es una casualidad. Tú te lo piensas en tu cabeza y nunca he recordado Es que era igual, era exactamente igual. Esto lo has soñado y te parece que es lo mismo. No. Los sueños cada vez me parecen más reales. Tú ves una cosa en los sueños y lo enlazas como en la realidad. Te lo prometo, era pero exactamente igual, era exactamente igual que lo que vi en la tele. Tú ves la tele y te parece, es como un déjà vu. Que no, tío, que lo había visto antes. Es que es ese sueño que siempre se me repite. Si ya te lo dije, el sueño de los cadáveres. Siempre con las mismas imágenes y ya no solo cuando estoy dormido. Cuando voy por la calle me vienen todo el rato las imágenes a la cabeza, las mismas chicas, el mismo sitio. Y estoy harto ya. Y todo es de la puta fiesta de Carlos, tío. Y es que encima de esto no te hablé, de otro sueño que tuve sobre unas chicas que entraban en casa de Carlos porque habían unos gritos y en el sueño, bueno, el sueño o lo que fuera, no veía bien las caras, pero al ver las noticias lo he relacionado y eran las mismas chicas del barranco. Joder, yo estas cosas nunca me las creo, pero me las dices de una forma... Sí, pues créetelo, tío. Y es que no recuerdo el sueño del todo. Sé que al principio había voces, luego no las veía, estaba todo oscuro, oía pasos, más tarde golpes, gritos, luego de repente todo se quedaba en silencio. Yo la verdad es que todo esto me parecía una chorrada, pero si me pasase a mí lo mismo no sabría qué hacer. A ver, lo primero que haría, yo nunca me he creído estas cosas, pero si dices que todo empezó a raíz de ir a la casa, lo que haría es no volver. Aparte, poniendo que todo lo que sueñas es verdad, algo les tuvo que pasar a esas chicas en la casa. Pero es que, pero es que no sé qué hacer, no sé qué pensar y no puedo dejar de ver a Carlos porque ahora está en un momento súper duro, ha pasado lo de sus padres, está cuidando de su hermano y ahora con esto va a estar aún peor. Vaig un moment al pati.
mensaje nuevo. Mensaje de Mili. Carlos, lo siento mucho. He hecho todo mal. Yo no quería, pero no me di cuenta y ahora ya está muerta, joder. Está muerta por mi culpa. Tenía que vigilarla y lo siento, la he cagado. Es culpa mía. No puedo más. Tengo que hacerlo. Lo siento. Te quiero. Hasta siempre. Recibido el martes. Carlos, que acabem de veure les notícies que s'han trobat 2 cossos a la muntanya que hi ha aquí al costat. Mili, no? Sí, i també la Clara. Però per què ho saps? Com és que ho saps? Bueno, i què fareu per la tarda? No sé, podem fer el que tu vulguis. Bueno, ja veurem. Joder, seran fills de puta. On de venir ara amb les tasques? Carlos, aquell no és d'allà el coneixes, no? A veure. Hostia, este es el Juan. ¿Qué te parecen las muertes de Clara y Mili? ¿Las conocías? ¿Fue un accidente o un suicidio? ¿Es cierto que mantenías una relación con Mili, una de las fallecidas? No, no era yo, pero ¿a vosotros qué os importa esto, joder? Tío, vente para adentro, no te van a dejar en paz. Voy. Hola. Buenas noches, policía. Hola. Que venimos a hablar sobre las muertes de Clara y Mili. Vale, ¿Nos permite pasar? Sí, pasa. Adelante. No os preocupéis, no estamos acusando de nada. Solo venimos a aclarar algunos detalles. Yo me quedo aquí a vigilarlos. Bueno, espero que fuera, ¿no? Carlos, jo els dic ara vinc, que vaig al lavabo. Vale. Vam analitzar el missatge que em vas donar. Com a tu, em semblava una mica estrany al principi. No entenem ben bé què va passar, per què la Mili es va suïcidar, per què deia allò en el missatge, però ara amb el resultat de les autòpsies ens quadra molt millor. Sí, què va passar llavors? Clara havia pres drogues, LSD concretament. Va tenir un mal viatge i es va caure, o es va tirar per al barranc. En canvi, la Mili no havia pres res. Bé, a part del qual que havien pres les dues. I pel que deia en el missatge, sembla que va veure com la Clara es matava sense poder evitar-ho. I es hauria sentit culpable. Ella era l'encarregada de vigilar-la. Era la que no havia pres res. I està clar que molt bé no ho havia fet, començant per haver begut. I en aquesta situació no va aguantar més i es va tirar. Ahora lo que tenemos que averiguar es de dónde salió la droga que mató a Clara y a Mili. Porque ellas estuvieron en la fiesta que montasteis por la noche, antes de que murieran. Pues no lo sé, yo es que estuve poco rato en la fiesta. Y si hubiéramos coincidido, pues Carlos supongo que me las hubiera presentado, no sé. Al menos el rato en que yo estuve por aquí, yo no las vi. No estarían por aquí. Sí, elles estaven a la festa. El que passa és que van venir una miqueta més tard, però van venir, sí. Bueno, això de les drogues... El Carlos sempre diu que no vol drogues a les seves festes. Com a màxim vol alcohol.
I, bueno, de fet, sempre a les festes sempre convida gent coneguda per evitar també el tema de les drogues, perquè tots bevem i prou. Però el que veig és que la Clara sí que pren drogues. I bé, a la festa aquesta va portar LSD. O potser fins i tot ja venia col·locada des de casa. No ho sé, però el cas és que es va drogar. ¿Y de dónde sacó Clara la droga? No sé, yo a Clara no la conocía de mucho, pero a mí me habían dicho que sí, que era de meterse droga. Pero la verdad, de donde las haya sacado no lo sé, pero del grupo seguro que no me imagino a ninguno de estos pasando droga. ¡Carlos! ¡Abre! Tio, no t'ho creuràs. La planta Maria està creixent i m'he fotut un porro. Per què mires així, tio? De verdad, que solo tengo para consumo propio, lo que deja la ley. Eso habrá que comprobarlo. Mi compañero ya está yendo a tu casa. ¿Traficas con más drogas? ¿LSD quizás? Joder, que solo fumo algunos porros, pero no soy traficante. Carlos, joder. Me'n vaig, que si no, no agafo l'últim tren. Vale. I què t'ha preguntat a tu la Poli? Res, tonteria, sense importància. Que suposo que com a tots. Bueno, tu has menjat Jaume, que joder. M'ha dit que han anat a casa seva al final a registrar-la i tot. Total per no trobar res, clar. És que com havia d'estar el Jaume traficant amb LSD, si l'únic que fas molt borros el pobre. Pobre. Bueno, me'n vaig, que si no, no arribaré. Et quedes més estona avui? Ah. No, avui no puc, Carlos, avui no puc. Un altre dia. Bueno, vale, vaig a tancar-te. Estàs tornant a deixar la seta oberta i estàs tot ple d'aigua. Joder, t'he dit 1000 vegades que vagis en compte amb això. Que em facis cas, Àlex, joder, que em facis cas. Pròxima estació, Poble Sec. De hecho, cuando era pequeño me pasaban cosas como lo de mi hermana cuando la amenacé con un cuchillo. Pues tío, no te lo he contado antes, pero a mí también me están pasando cosas raras. O sea, raras como qué. No sé, es como que me siento observado o vigilado. ¿Qué dices? Sí, al principio me pasaba de vez en cuando, pero últimamente es como que me estoy obsesionando con esto. Es como que voy por la calle y noto que la gente me mira o habla de mí, no sé. Anda, que estamos bien los dos. Yo lo relacionaba con todas estas paranoias mías de mi padre, lo del divorcio con mi madre, los maltratos y la orden de alejamiento. Si sabes que hasta me intentó secuestrar. Pero no sé, desde que el otro día me comentaste lo de la casa, lo veo hasta posible. He atado cabos y todo me está pasando desde el día de la fiesta. Yo no puedo evitar pensar que todo tiene algo que ver con la casa. O sea, sí que es una chorrada sin sentido, pero no puedo evitar relacionar todo con lo que pasa ahí. Y ya no me puedo ni acercar, tengo malas sensaciones. Perdonad, vosotros estabais en la fiesta de Carlos, ¿verdad? Sí. Pues yo también estaba allí. Soy Óscar, vecino de Carlos. Iñaki. No he podido evitar escuchar lo que hablabais sobre la casa y a mí también me pasan cosas parecidas. Desde que vivo aquí que le tengo miedo a esa casa. Estoy como obsesionado con ella, ¿sabéis? Y tengo la sensación de haber estado allí de pequeño.
Tengo recuerdos borrosos de haber sido maltratado y torturado. Y lo malo es que me llevo bien con Carlos y tengo que ir a esa casa. No le voy a decir que no. Claro. Pero bueno, de hecho también él viene más aquí para traerme a Alex alguna vez, cuando había mucho jaleo en su casa, para que no se agobiara. Ah, es verdad que dijo que se lo dejaba a un vecino cuando se agobiaba en casa. Sí, y así también viene a Toby, que sobre todo a Alex lo echa mucho de menos. Claro, Toby era el perro de Alex y Carlos. Sí. Pues ya decía yo que me sonaba de algo. Pensaba que lo sabíais. Pues no habíamos caído. Sí, Carlos me pidió que me lo quedara cuando su hermana recayó, porque no tenía tiempo para él y sería mucho trabajo cuidarlo. Además, le preocupaba que a Alex le fuera mal ver al perro con el que jugaba con sus padres todo el día en su casa. Claro. Bueno, me voy ya, esta es mi casa, ¿vale? Nada, para lo que quieras, aquí estamos. Igualmente. Hasta luego. Bien. O sea, a mí este tío no es que inspire mucha confianza, pero la verdad es que quiero saber lo que tiene que decir. La verdad es que es un poco raro, pero a ver qué me cuenta. Aquí tengo todo lo que he ido investigando sobre esta casa y de la zona en la que está. Y es muy chungo. Esto es lo que había hace muchos años en la casa esa grande que hay al lado de la de Carlos. Un psiquiátrico. Y eso quizá ya lo sabíais, porque están todos los registros y lo sabe la gente que vive por aquí. Pero lo que no sabréis es que la casa de Carlos comunicaba con esta casa a través de un pasadizo subterráneo. Y allí es donde se hacían todo tipo de barbaridades. Experimentaban con los niños, los torturaban. Me costó mucho encontrar todo esto, pero mirad. Aquí tenéis mapas de orfanato, sus registros e incluso fotos. Mirad los hijos de puta que hicieron. Dios. Pero nadie se enteró de lo que hacían ahí. ¿Nadie hizo nada para evitarlo? No, por desgracia no. Siguieron haciendo lo que querían hasta que aquello se desmoronó por su propio peso. Y luego empezaron a haber suicidios entre los pacientes y el personal. Y encima, a los pocos supervivientes que quedaron se los fueron cargando. Pero por suerte conseguí hablar con alguno. Mirad, aquí tengo las entrevistas. Sí, claro que sé algo. Todo el mundo hablaba de ello cuando se destapó. Fue horrible. Y pensar que todo eso pasó en mi pueblo sin que nos enteráramos nadie de nada. El doctor, cuando nos enteramos que lo habían condenado, no entendíamos nada. Paseaba por el pueblo tranquilamente, parecía muy majo, nos saludaba a todos. Fue increíble. ¿Pero qué hace? Hombre, ya que estamos aquí y tenemos que grabar nosotras mismas este vídeo, aprovechamos este paisaje tan bonito y ya. Y el solecito que tenemos ahora, ha venido buen tiempo. Y el panorama. De acuerdo. Muy bien. Nosotros vivíamos muy cerca. Yo ya me olía algo de que pasaba alguna cosa extraña. A veces oían golpes, gritos, como si hubiera una gente que no era normal, eso no era... Ay, sí, yo una vez vi unos que llegaban con una furgoneta y sacaban de detrás un chiquillo. Pobrecito, estaba con una piel tan amarilla, tan enfermo, para mí que le pasaba algo. Ay, sí, hay que ver. Sí, sí, lo metieron dentro de la furgoneta casi a rastras, porque el niño lo que quería era irse y que lo dejaran en paz. Pobrecillo. ¿Y esta entrevista cuándo va? ¿A dónde la vais a echar? Com sap vostè això? Sí, però és que no vull recordar. Ho entén, no? Fotre, esclar que ho vaig passar malament. És que no en tens ni idea del que feien allà, del que ens feien. Un cop van venir i se'm van emportar el meu millor amic, el que tenia allà dins, el millor amic. Em van dir que no em preocupés, que el que volien era fer-me unes proves a mi. Em vaig quedar tranquil. Joder, el que volien veure era com reaccionava jo quan veiés com el torturaven. El van despullar, el van lligar i li van començar a donar medicaments i a fer-li mal. I em preguntaven què sentia. A mi em preguntaven què sentia. Vale, para eso ya.
aquesta tieta intenta no fer soroll, a veure si es pensa que no hi soroll i marxa, vale? Hola, em portes una estona picant? És que estava a la dutxa i no... Home, una estona portava. Però bueno. Com esteu? Bueno, vols passar? Home, sí. Com esteu? Com va temps? Que no us veiem. I l'Àlex? I com està? Em vas dir que havia acabat el tractament. Sí, ja fa uns mesos. Home, li va costar una mica més superar-ho que a mi, però al final, gràcies al psicòleg, ho aconseguí. I bueno, ara estem els dos molt bé aquí sols. Oh, que bé, m'alegro molt. Que bé. Escolta, ja està per aquí? Que el puc veure? No, ja s'ha sortit amb uns amics, ara. Oh, I quina tornarà tard. pena. Llàstima. Sap greu. Bueno, escolta, t'importaria que obrim el lavabo? Sí, suposo. Gràcies. Carlos, Què? la porta està tancada, que hi ha algú a dins? Espera, és que deu estar tancat des de dins. Ah, vale. Les dues portes, tot. Ah, vale. Vale, gràcies. Àlex, acaba de entrar. A veure si entres cap a dins i no passis soroll. Carlos, t'he sentit. Sé que el teu germà està a l'habitació. Per què no deixes veure'l? Què passa? Sí, passa que ni tu ni ningú de la família ens ha fet ni puto cas des que els pares van morir. No sé com teniu el morro de venir aquí quan de cop us en recordeu de nosaltres i fer veure que us importem molt. Esteu molt preocupats per nosaltres. Ostres, ho sento molt, la veritat. Però és que, bueno, és que estem tan lluny entre els horaris, la feina, tot, però, bueno, és que, la veritat no sé què et dic ara, perquè no tinc cap dret a dir-te això, no malament que us heu passat. I el que m'agradaria ara és procurar canviar una mica tot això, estar una mica més per vosaltres i, no sé, mirar de cuidar-vos una mica. Sí, a bones hores, deixa't d'excuses. Ostres, sisplau, ho sento, de veritat. Dona'm una oportunitat, deixa'm reconciliar-me amb vosaltres. Parlem amb l'Àlex, si va a la casa. No, que avui no lo veuràs. Sí, home, Que avui no lo sí. veuràs. Espera, és que no t'ho he dit tot, no t'he dit tota la veritat. Com? Bueno, el que t'he dit és el que penso, el que pensem. Això que et quedi clar. Però hi ha més. No pots entreveure l'Àlex perquè està molt malament. Quan va acabar la teràpia semblava que estava perfectament, però de cop va tornar a recaure. No sé per què. I estava pitjor que al principi. O sigui, era com si tot el que l'envoltava, tots els que estàvem amb ell, desapareixessin de cop, com si el seu món es parés. Vaig tornar a portar al psicòleg, però em vaig buscar un altre, clar. I vaig buscar el millor especialista, costava molt, però quina millor manera de gastar l'herència dels pares, no? Com a mínim, encara que ella m'ha dit que costarà, però a poc a poc sembla que va millorant. Jo en aquest psicòleg sí que confio. M'està ajudant molt i fins i tot m'està ajudant amb els temes de la custòdia i sobretot m'està ajudant a saber com cuidar l'Àlex jo. Perquè em va dir que el millor era ara que em quedés amb l'Àlex aquí a casa i que el cuidés jo. Que és el que més el podia ajudar. I ara per ara l'únic que el pot veure sóc jo i el psicòleg. No està per rebre visites, no està per estar amb ningú més. Hosti, pobres, tu. Ho sento, tu. Però bueno, escolta, si dius que el tractament d'ara d'Àlex està funcionant, és només qüestió de temps, això. Mira, potser em sembla que potser serà que us deixi tranquils. Vale? Marxaré i us deixaré vosaltres. Bueno, però de veritat, si necessiteu qualsevol cosa, em truques, que jo us pugui ajudar, vale? Gràcies. Bueno. Adéu. Marxa tranquil·la, no et preocupis, que ja m'apanyo jo sol amb l'Àlex i a més els meus amics venen a ajudar-me sempre que poden. Vinga, adéu. Adéu. Hola, que no m'agarra la posa. Bueno, mira, ara ve l'Aina, que saps les coses i tenim una mica, vale? Vale, és que acabo de parlar amb la meva tieta i tinc un moment una mica complicat. Si us l'haureu creuat, no? Ah, doncs no l'hem vist. Ah, jo sí que l'he vist, i m'ha dit adeu quan marxava amb el cotxe. Sí, s'acabava de marxar just ara, sí, per això us he obert amb aquesta cara, perquè pensava que era ella un altre cop. Doncs la filla de puta ara volia veure l'Àlex, després de no aparèixer per aquí des de quan estàvem en l'última teràpia. Joder. M'he mentit i li he dit que no hi era, però després m'he sentit parlant amb ell i li he hagut d'explicar tot de la recaiguda. Però bueno, abans li he deixat anar tot el que pensem d'ella i de tota la família des de l'accident. Almenys al final he aconseguit que no molestés l'Àlex, que era l'important. Bueno, ara vinc, vaig a veure quanta aigua que tinc la boca seca. Passeu. Ah, no, ja, el Carlos. Top, satia, què passava? Ja veus.
La tieta no l'arreglo. Que s'ha deixat uns caramelets al lavabo, però que no cal que els hi torni, que els hi puc donar a l'Àlex. Potser perquè tanqueu l'habitació de l'Àlex fins i tot quan no hi és? Però per què entres a l'habitació del germà del Carlos si et van dir que no entressis? A veure, que està molt delicat, que no podem entrar, ens ho ha dit Carlos. Bueno, vale, no n'hi ha per tant. Només he vingut a portar-nos caramels que m'he trobat a la butxaca. A més, tampoc estava. No? Jo pensava que sí. Sí, bueno, això és el que havia dit el Carlos. Suposo que se'l deu haver portat al psicòleg. Però igualment, el Carlos ens va dir que no entréssim mai a l'habitació de l'Àlex i que no molestéssim per res, perquè és superimportant per ell. O sigui que no ho hauries d'haver fet. Bueno, vale. No ho tornaré a fer. Només tenia curiositat, ja està. I a sobre, quina mania usen a tots per donar-li caramels al pobre nen. Si collons, segur que estaven caducats. Quant temps feia que portaves a la butxaca ja? Era de la nit de Reis. Però... us deixeu que us pregunti una cosa més sobre l'habitació de l'Àlex? Què? Vale, bueno va, millor veniu i us ho ensenyo, vale? Mireu el diari de l'Àlex. Us juro que jo no he vingut a tocar-lo, però és que l'he vist amb la pàgina oberta just amb el dia de la mort dels seus pares. I... Home, jo crec que estan així de malament, és normal que vulgui recordar els moments en què estaven tots junts, no? És que m'ha picat la curiositat i he anat passant les altres pàgines, sabeu? I la qüestió és que en les altres pàgines no hi ha res, està tot en blanc, mireu. Vinga, sí, que toquem més! I què has descobert més? Que quan va anar a teràpia va tornar a escriure? Que quan va recaure va parar? Doncs no. Però és que des que va començar la teràpia no ha parat d'escriure. Jo també ho veuria normal com un mètode de teràpia o alguna cosa així, però és que hi ha una cosa molt estranya. La lletra ha canviat, és diferent, és una altra. Què veius? Compareu aquesta lletra amb les pàgines d'abans, veus? Canvia totalment. Collons, és veritat? Pot ser. Que sí, que està clar que no és la lletra de l'Àlex. Ja, però és que no és només això, és que és la lletra del Carlos. Ei, vosaltres que veieu el Carlos més que jo, com va ser l'última vegada que veu veure l'Àlex? La veritat és que ja des d'abans de l'accident dels meus pares havien perdut bastant el contacte amb el Carlos. I un cop l'accident, ell no volia parlar amb ningú ni veure ningú. Aquest estiu sí que hem estat més per aquí, però son germà no l'hem vist. Perquè, bé, tant estan com estan, no vol veure ningú. Sí. Buah. Joder, ara que ho penso, crec que no he vist l'Àlex des d'abans que es morissin els seus pares. És veritat que des de llavors no ha estat per rebre visites, no? Però, no sé, jo crec que des que va acabar la primera teràpia fins que va tornar a recaure, l'hauríem pogut anar a veure. S'hauríem pogut preocupar d'ell, no? Joder, és que em sento fatal, realment. Perquè és que no vam fer res i segur que estava molt malament. És que ho ha passat molt malament i crec que ens hauríem d'haver preocupat més per ell. Pitjor que el Carlos ho ha passat. I aquests dies que heu estat per aquí dieu que no l'heu vist ni sortir de l'habitació? Fins i tot quan el Carlos se l'emporta al psicòleg? No, perquè quan el Carlos se l'emporta sempre ho fa d'una manera que no ens entenem perquè així no el molestem. Perquè com que diu ell que està tan fràgil, però que quasi mai surt igualment. Bueno, quan el Carlos munta una festa, doncs ve l'Òscar, aquell veí seu, i se l'emporta perquè no vol que s'agobi quan hi ha gent a la casa. Però de veritat no és una mica estrany això? No haver-lo recordat veure des que van morir els seus pares? I tot això de no deixar que el veiem mai, ni que surti a la seva habitació, no és una mica estrany o què? Si necessités de debò estar tan aïllat de tothom, per què sí que pot anar a la seva consulta i visitar el seu veí? No quadra, no ho veieu? Què vols dir? No sé, li estic donant voltes a això al diari i ara em diu que la lletra no és la d'ell. Crec que el Carlos va passar una mala època i la va passar tot sol. Nosaltres vam respetar el seu dol i el vam deixar sol, perquè és el que ens va demanar, però una cosa així no es passa sol.
va ser un horror. Ja, jo també he pensat això moltes vegades, que no sé si vam fer el que havien de fer. Però què vols dir amb això? Explica què estàs pensant ja d'una vegada. El que estic dient és que Àlex no està a la seva habitació perquè no ha estat mai. Què? Què? Que va morir amb els seus pares, van morir els tres. Què dius? El Carlos va viure tot això sol i es va muntar aquesta paranoia per superar-ho. Si hi ha una forma de suportar la tragèdia més fàcilment, no? El cap fa aquestes coses, no ho sé. Potser. Home, no sé, no crec que hagi passat això, no? Vull dir, de debò que el Carlos està malament, potser, però tindria sentit, però... Sí, culpa nostra. Però com vols que no sapiguem qui va morir i qui no va morir a l'accident? Sabem el que ens va explicar ell, només. Vull dir, tots ens vam enterar d'això els seus pares per telèfon, oi? A més, tampoc va deixar que anéssim a l'enterrament. I a més, ningú es va posar a corroborar-ho, lògicament. Ja, però quan va venir la tieta del Carlos, ella va dir que havia vist l'Àlex no feia tant de temps, no? Quan estava fent la primera teràpia. I això és molt després que es morissin els seus pares. Però pot ser que simplement la seva tieta l'estigui seguint el joc. I l'Òscar també. Vull dir que potser el mateix psicòleg li ha dit que ho faci. Aquesta és una altra psicòleg, no sé jo si està fent la seva feina. Sembla que porta massa temps alimentant la seva mentida. Ha passat molt temps, aleshores, podria haver superat ja. Com més triguen a arribar a aquest moment, més li costarà desfer-se de tota aquesta mentira. Si el psicòleg no ho fa, li direm nosaltres. Home, jo no ho tinc tan clar, Vull dir, un psicòleg professional sabrà més que nosaltres. Que tu, Genís, portes un any de carrera, però de psicòleg tens ben poc. No sé què haurien de fer, de veritat. Joder, el que sí que sé és que ara m'ho hem fet fatal fins ara. Joder, és que com sigui veritat... Quina classe d'amics som? És que per què no ens n'hem adonat abans? Tens raó. Merda, que arriba el Carlos. Tu, deixa el diari. Nena, tu i jo anem a detenir-lo. Vale, anem. Bona tarda, joder, ja vaig. Què tal? Bé, i vosaltres? Doncs aquí, xerrant una estona. El teu germà on està? No estava al psicòleg? No, està a la seva habitació com sempre, per què? No, per res, per saber-ho simplement, és que fa temps que no el veiem. Bueno, ja saps que no és bo que es relacioni amb ningú més que amb mi, és millor així. Però és que fa molt que no el veiem, des de l'accident, oi? No us penso deixar veure, no insistiu. Carlos, però ja està millor. Ja surt de la seva habitació. Crec que ja està bé, ja el podem veure. Home, surt el que és necessari, com de buscar el psicòleg. Però a vegades també surt a la volta, oi? Per exemple, s'ha obert la porta per un corrent d'aire i no hi havia ningú. Bueno, sí, de vegades surt a prendre l'aire una estona. Ah, doncs que estrany, no? Que no l'hagin vist mai quan surt a donar aquestes voltes? Bueno, en realitat la porta no s'ha obert pel vent, l'he obert jo. Ja m'han fotut bronca. Però tampoc entenc com haurà pogut sortir l'Àlex si sempre està tancat en el castell, tampoc. Així és que m'estava dutxant per anar al psicòleg i m'ha dit que marxava a donar una volta. I no sé, al final, entre les presses i el costum, d'acabé tancat la seva porta, com sempre. Però si no ha tornat encara, és molt estrany. No li haurà passat alguna cosa. No ho veus, Carlos? El teu germà no existeix, està mort. Va morir en aquella explosió de gas. Supera-ho! Genís, què collons estàs dient? El teu germà està mort. Supera-ho! Però què collons estàs dient? El teu cap t'ha volgut fer creure que estava viu perquè el poguessis superar, però és mentira. Ho entens? Sí, home, què dius? Carlos, sé que ara et costa, però ens has de creure, Confies en nosaltres, no? Què me'n dius d'això? És la teva lletra, oi? Sou els teus apunts i la pàgina del diari de l'Àlex. És la mateixa lletra. Tot està al teu puto cap, el diari del teu germà l'escrivies tu. A veure, Carlos, sisplau. És que té raó el Genís. Com vols que... És que si no, com t'expliques que no l'hagin vist des del dia de l'explosió? No pot ser. No, això és mentida. Què dius? No hi era ja. Això no és així. No pot ser. Però si he estat anant al psicòleg des de fa molt de temps.
M'ho hauria dit, no? Imagina't amb ell. Hem fet teràpies conjuntes els dos. No pot ser. La meva tieta també l'ha vist i l'he portat amb l'Òscar. A veure, Carlos, et seguien al corrent perquè pensaven que era el millor per tu. Però nosaltres ens hem adonat del que passava i hem arribat a la conclusió de tal com estàs ara és que ja és hora que afrontis la realitat, ¿vale? A veces las cosas no son lo que parecen. Hay que ir más allá. Fijarse en los detalles. Et seguien al corrent. Bueno, ¿y tú qué tal? Lo más probable es que estos también tengan que ver con lo de tus padres. ¿No crees? Como tú bien dices, es solo una fase transitoria. Ya sé que es difícil, pero tienes que tener paciencia, ser fuerte. Solo es cuestión de ir paso a paso, poco a poco, y verás cómo va mejorando. Et seguien al corrent. I l'Àlex? Com està? Com has dit que havia acabat el tractament? I bueno, ara estem els dos molt bé aquí sols. No, que bé, m'alegro molt. Hi havia alguna allà dins. Que sí, que és veritat. Que semblava que hi havia algú allà dins. Te Germán, buenas tardes. Bueno, sí, ahora es hora de venir a No és que estrany, no? Que no l'hagin vist mai quan s'ha donat aquesta voltes. Tampoc entenc com ara puedo sortir ara si sempre està quedant al castell. Carlos, va, ara anem a fer uns xupitos. Espera un moment, que li porto el sopar al meu germà, que està a l'habitació, i si no li pujo jo una sopa. Tanta gent no vas agafar-lo ni cap bany. Àlex, la cadena. Carlos, t'he sentit, sé que no t'has a l'habitació. Per què no deixes veure? Què passa? Però és que fa molt que no el veiem, des de l'accident, oi? Ya de la tua germana l'escrivies tu. Si no, com t'expliques que no l'hagin vist des del dia de l'explosió? Solo t'has falta el puto cap. Tu hermano se ha ido. Sí que ha comido poco, ¿no? Ah, sí, es que se estaba agobiando cuando oí el ruido, normal. Y se lo ha llevado para casa el amigo, que siempre me ayuda cuando pasa algo así. No habla, no escucha. Parece que nada le importe. Ni siquiera reacciona cuando estoy con él. Em facis cas, Àlex, joder. Em facis cas. Joder, Àlex, escolta. Reacciona. Àlex. Àlex. Va morir en aquella explosió de gas. Va, Carlos, perdona'ns. Potser no ho hem fet bé, però sempre estarem amb tu, ajudant-te. Aquí et deixo l'aigua. Ei, Aina, li he donat els tranquil·litzants i està dormint. Li he agafat el telèfon per trucar al seu psicòleg, però no respon. Li agafem l'ordinador per enviar-li un e-mail o alguna cosa, no? És que... Sí, així ens disculpem d'haver fet el que hem fet, encara que no serveixi de gaire. Si té contrasenya, què fem? Ah, no et preocupis, dona, és bastant desastre, sempre s'ho deixa encès. Ara el Genís està intentant entrar, o sigui que baixem l'ordinador i fem aquí. Val, però vigila que no es desperti, eh? I després, quan ho acabem, tornem-lo a deixar com estava perquè no s'adoni de res. Aprofitem que el Carlos ja dorm, acabo de mirar el meu correu des del seu portàtil i hem rebut contestació del psicòleg. Sí, a veure. Els agraeixo que hagin contactat amb mi després d'una situació així. Era el que havien de fer. En canvi, els he expressat la meva total disconformitat amb la seva actitud d'explicar-li al meu pacient tan aviat i manera tan sobtada quina era la realitat que el seu cervell havia bloquejat. La teràpia que estava portant a terme amb ell era la més adequada i lògicament tenia com a fi fer entendre al Carlos la seva situació i aconseguir que distingeixi quina és la realitat i què és producte del seu cervell. Aquest fi requereix un procés llarg i complicat que encara distava molt del seu final. Ara és probable que s'hagi tornat encara més difícil i seguir endavant. Seguiré tractant-lo per aconseguir recuperar-lo per complet, però espero que deixin d'interferir en la meva feina. Entenc que ho han fet creient que era el
millor per al seu amic i no és culpa per això, però han de confiar en l'ajuda professional. Joder, és que té raó. Mira, deixem estar, val? Deixem estar tot això. Jo dic que el deixem en mans d'aquest senyor, aquest psicòleg, que al ser professional dic jo que sabrà què fer millor que nosaltres, vaja. No, sí. Quan a mi m'agrada que la nostra cagada. La meva. Aquests cafès són una meva. Està una mica dolç. Bon dia. Hola. Com estàs? Bé. Has dormit bé? Mira, Carlos, hem parlat amb el teu psicòleg. Què? Li hem explicat tot el que ha passat i creiem els tres que hauries d'anar a parlar amb ell, hauries d'anar a veure'l. Ja hem vist com de bon professional és, o sigui que creiem que t'ajudarà. Val? Gràcies a Déu.
també em vull matar. On està? Què heu fet amb ell? On està aquí, Carlos? Com que aquí? On està el David? Qui és el David? Què dius? És que no hi ha ningú David en classe. Però què dius? El David també era amic teu, ara per què no t'importa? Però és que què estàs dient? És que de qui parles? No coneixem cap David, mai ens has presentat cap David, mai ens has parlat de cap David. Qui és Carlos? Què dius? Es verdad, Carlos, tienes razón. Per què seguiu el David? Per què no l'heu parat a temps? Carlos, et seguíem a tu. Però què dius? Pel que has escrit a l'examen. Per què ho has fet? Per què volies matar-te? Però què fora, no? Carlos, jo els dic que ara vinc, que vaig al lavabo. Vale. Què t'ha preguntat a tu la Poli? Res, tonteria, sense importància. Però suposo que com a tots. No vols dormir amb mi? Carlos, sisplau. Em vaig. Què has més tornar avui? No, avui no puc, Carlos, avui no puc. Hi havia algú allà dins. Sí. Dins. Que és veritat, que semblava que hi havia algú allà dins. Me'n vaig. I què fareu per la tarda? No sé, podem fer el que vulguis. No, ja ho veurem. M'alegro molt que s'hagi guanyat. Ei! Ey. Ahora cojo los dedos y nos ponemos con el trabajo. Espera un segundo. Bé, Carlos, ens veiem a l'altre dia. Vinga, adéu. ¿Cómo te encuentras? Vaya pregunta, joder. Ya sé que estás mal, está claro. Pero cuéntame cómo te sientes. ¿Te irá bien soltarlo? Pues de puta madre. Hace nada me enteré de que mi hermano, al que llevaba cuidando desde que murieron mis padres, resulta que murió con ellos. Y ahora se ve que uno de mis mejores amigos, la persona por la que más cosas he sentido en mi vida, tampoco existe, solo está en mi cabeza. Joder, ¿cómo quieres que esté? Estoy loco, estoy como una puta cabra. Y vale, Alex no dejaba que lo viera a nadie, pero David estaba siempre con todo el grupo, estaba con todos los demás amigos, y ahora me dicen que no lo conocen, que nunca han hablado con él, que nunca se lo he presentado. Entonces, ¿qué pasa? Todos mienten, ¿no? Es que los demás amigos tampoco existen, joder. Tranquilo, tranquilo. Tómate esto, que te bajará. ¿Cómo sé yo que esta pastilla me va a ir bien? ¿Cómo sé que eso me va a relajar? Primero porque confías en mí y después porque lo pone en el prospecto. Si quieres te lo enseño, para que veas que no te engaño. No te preocupes. Claro, pero el prospecto también puede imaginárselo a mi mente enferma. Supongo que se lo imaginará como tú quieres que se lo imagine, ¿no? Y por eso me lo ofreces.
Tú siempre sabes lo que está dentro de mi cabeza, pero nunca me lo dices. ¿Por qué cojones no me dijiste que mi hermano estaba muerto, joder, que mi amigo no existía? ¿Por qué nunca me decías nada si lo sabías todo perfectamente? Carlos, no te lo dije porque aún no era el momento. Estas cosas tienen que ir a su ritmo. Si no pasa lo que te está pasando ahora. Todo tiene que ir poco a poco, ¿no? Así tú tendrás más tiempo para jugar conmigo, porque es tan divertido jugar con mi cerebro. Claro, si me lo cuentas todo desde el principio no tiene ninguna gracia. Y encima se acabaría muy pronto tu juego y sin cobrar. ¿Qué te crees? Dios jugando con las cabezas de la gente. Estás loco, tú sí que estás loco, estás mal de la cabeza. Tómatela tú si también mal, tómatela tú. ¿Podemos ir a pasear o...? Hace mucho calor para ir a la playa, ¿eh? Bueno, pero ha dicho que va a hacer más calor mañana, entonces es mejor... sí, soy yo. Lo sé. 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 Hola, soy yo. Joder. Ai, perdona, t'has espantat? És que la porta està oberta i he entrat. Fas mala cara, estàs bé? No, tranquil·la, no passa res. És només que em trobava una mica malament. No sé, suposo que per dormir poc. I bueno, perquè el psicòleg em va donar ahir un calmant massa fort, si mira la marca. Bueno, ja no es nota. Mira, noia, és que has de descansar més, que segur que has fet com sempre, t'has ficat a estudiar i així estàs. Que amb el psicòleg també t'has de cuidar una mica més, noi, sisplau. Sí, però així almenys m'entretinc. I no penso en altres coses. ¿Toby? ¿Toby? Joder, Toby. Joder, Toby. Toby, joder. Joder, Toby, aquí. Toby. Toby, coño. Joder, Toby. Joder, Toby, Toby, Toby. Joder, ¿qué pasa, Toby? Toby. Carlos? Estàs bé? Sí, sí.
Que t'ha espantat el gos? Sí, és que no me l'esperava, però aquí ja. Te l'he portat perquè, tal com estan les coses, pensava que el podries tornar a veure. Bueno, sí, gràcies. Pensava que te'l podries quedar en temps. Què et sembla? Sí, no sé, no sé. Pues claro que me sigue dando mal rollo esta casa. Si es que todo lo que pasa aquí no es normal. Cada vez que vengo lo paso peor. Yo igual, no sé, desde la primera vez que vine aquí creo que me están pasando cosas peores y la verdad es que no sé ni por qué. Si es que ya os lo dije, en esta casa pasan cosas chungas y no van a dejar de pasar, si ya lo estáis viendo. Dejar de decir gilipollas, joder, ahora resulta que estáis todos fatal porque esta casa está maldita, no te jodas. Lo siento, pero no tenéis ni puta idea. No tenéis ni puta idea de lo que es pasarlo mal. Pero nosotros también tenemos... Que joder, vosotros estáis mal porque estás viendo una casa, no me jodas. Joder, perder a tus padres y a tu hermano, eso sí que es duro. Y darte cuenta de que las personas a las que más querías, que pensabas que estaban siempre ahí, resulta que ni siquiera existen. ¿Sabes lo duro que es estar hablando con alguien? Estar hablando contigo ahora mismo y no tener ni puta idea de si estás aquí de verdad o no, o de si estoy hablando contigo de verdad o estás solo en mi puta cabeza, joder. Vale, ya lo sé, tienes razón. Perdona, pero sé que lo estás pasando muy mal, sé que estás sufriendo mucho, pero nosotros también tenemos nuestros problemas, también lo pasamos mal. O sea, yo sin ir más lejos, el otro día tuve aquí un sueño, después de la fiesta, una especie de premonición, una especie de visión, y de unas chicas, dos cuerpos que se encontraban en la montaña. Y tú sabes lo que es luego ver en las noticias dos chicas parecidas a las que vi, que estuvieron en la fiesta, en ese mismo sitio que yo soñé, que aparecieron muertas. Tú sabes lo que es que continuamente me vengan esas imágenes y no poder quitármelas de la cabeza, no poder dejar de pensar en ellas. Nosotros también sufrimos, Carlos. Joder, eso no me lo habías explicado. Ves com no ens inventem, Carlos? Que aquí van passar coses terribles en el passat. I no és només pel que diu la gent, ho dic per experiència pròpia. Que a mi també, de petit, recordo com van maltractar i torturar, i cada cop estic més segur que va ser aquí. A ti també te está afectando, ¿verdad, Juan? Sí, bueno, a Óscar y a Iñaki ya se lo había contado. Yo llevo un tiempo que me siento observado. El otro día mismo en el metro tenía una sensación como si la gente me persiguiese, me mirase y se reían de mí. Al final, no sé, era una paranoia. Cuando me giré nadie me miraba y eran todo imaginaciones mías. No sé lo que me pasa. Lo siento. Lo siento mucho, perdonad. Me he pasado mucho con lo que he dicho antes. Es que no sé, estos días lo estoy pasando un poco mal. Bueno, espero que lo entendáis. Tranquilo, no pasa nada, todos estamos mal. Además, no pensaba que os estuvieran pasando cosas así. Pensaba que eran solo tonterías, pero ya veo que no. Y no sé por qué os pasa esto, pero... yo sigo pensando que no tiene nada que ver con esta casa, o con lo que pasara aquí en el pasado. Que ni no sé ni me importa, sinceramente. No sé, no os lo toméis a mal, pero... es más lógico que lo que os pasa tenga que ver con vosotros, con vuestra cabeza, que con una casa. Y ya sabéis que ya sé de lo que hablo, que lo digo por experiencia propia. Mira, el Genís, l'Anna i jo portem venint a aquesta casa des de petits i de fet portem vivint aquí amb el Carlos ja fa un temps per ajudar-lo amb tot. I bé, la casa és vella, estem al mig de la muntanya i fa soroll, si li poses imaginació doncs sí, fa mal rotllo. Però d'aquí que estigui encantada, home, hi ha un bon tros, nois? No sé jo. Sí, potser sempre. Pues si está todo en nuestra cabeza, quizá deberíamos hacer algún tipo de terapia o algo, ¿no? Però sí, aquesta habitació està...
somni. Què és això? Laia, però vine. Estàs bé? Que hi ha una cosa aquí al terra, hi ha sang. Tia. No et preocupis. Vull dir, la casa és vella, potser són rates? Bueno, si os parece bien a los dos, vamos a empezar con la terapia, ¿de acuerdo? Esta terapia la usé yo para recordar lo que me pasaba cuando era pequeño. Porque con psicólogos lo probé y no me funcionó. Los psicólogos no te conocen y realmente no te pueden ayudar. Y esta terapia, en serio, a mí me funcionó y es efectiva. Así que, si os parece bien, vamos a grano. No estoy seguro. En serio, no os preocupéis, es un tipo de hipnosis regresiva y es totalmente inofensiva. Bueno, vale, vamos, venga, adelante. Bueno, pues si te parece bien, Iñaki, empezaremos por ti. Vale, vale. Pero antes tengo que preguntarte algo. ¿Tú sabías que eras sonámbulo? Bueno, me habían dicho algo, que por la noche cuando dormía decía cosas incoherentes y luego me despertaba, pero nada especial y no sé, ¿pero qué tiene que ver esto con lo que voy a hacer? Es que verás, cuando estábamos en la casa, en la fiesta, yo me fui antes y estaba observando la casa con los prismáticos, ¿vale? Ya sé que estoy un poco obsesionado, ¿de acuerdo? Pero es que me hace recordar las cosas y cuando paseo también al perro de Carlos y veo la casa, me vienen cosas a la cabeza, ¿entiendes? Todo me está pasando desde el día de la fiesta. Todo tiene algo que ver con la casa. Es como que me siento observado o vigilado. Buenas noches, policía. Todas estas paranoias mías de mi padre, lo del divorcio con mi madre, los maltratos y la orden de alejamiento. Si sabes que hasta me intento secuestrar, me estoy obsesionando con El caso es que la noche de la fiesta, con los prismáticos, vi que alguien venía desde la montaña y se metía en casa de Carlos. Iba así como sin rumbo y le resté importancia, porque no me pareció nada raro. Pero luego caí en la cuenta. Tú eras ese, Iñaki. Eras tú en tu estado de sonambulismo. No, no puede Sí. ser, no puede ser. No tienes razón. Yo lo que vi fue un sueño que tuve por la mañana, me desperté y seguramente una premonición que luego pasara pues fue una casualidad, pero no puede ser, no puede ser. No fue un sueño, fue un recuerdo. No, no, no. Y tú no quieres caer en la cuenta. A ver, si quieres, podemos dejar esta terapia para otro día. Vale, pero parece que deberías hacerlo. Adelante, vamos a hacerlo, vamos a hacerlo. Está bien. Este amital sódico lo usan los psicólogos. Puedes leerte el prospecto si quieres. ¿Pero esto de dónde ha salido? A ver, mi tío trabaja en una farmacia y lo ha cogido desde ahí. Es totalmente normal, se usa mucho. No sé, Iñaki, tío, aquí pone que es un sedante, hipnótico. Yo de estas cosas no me fío. Tranquilo, que lo voy a hacer, lo voy a hacer. Tú verás. Tómate esta pastilla, tú, por favor, puedes apagar la luz. Voy a cerrar un poco esto, para que esto esté relajado. Y ponte un poco más por ahí. Esto es para que te vaya mejor, ¿de acuerdo? Hay que haber poca luz. Cuando te la tomes vas a estar así mucho mejor. ¿Puedes cogerla, por favor? Cierra los ojos, respira hondo, tranquilízate, relájate, pronto te hará efecto. De acuerdo. Ahora concéntrate en la imagen del precipicio. ¿Qué ves? ¿Ves a Clara y Milly? Sí, sí, están allí, están abajo, tiradas.
¿Ves algo más que hay alrededor? No hay nada, estoy volviendo a casa. Está bien, ahora procede. Acabas de llegar al precipicio. Sí. ¿Qué ves? Hay un coche, alguien va hacia un coche. ¿Puedes ver quién es? No, está oscuro, no le veo la cara. ¿Estás seguro? ¿No puedes identificarle? Seguro, no le veo. De acuerdo, está bien. Relájate, tranquilo. Estás en mi casa, estás con Juan y conmigo. Tranquilo. ¿De acuerdo? Despiértate. No pasa nada. ¿Qué pasa allí? Estaba yo allí, no, porque no hice nada. Vi a la persona que lo hizo. Estaba allí, pude haberlo evitado. Lo siento. Sí, però un cafè amb llet, eh? Laia, mira, Què passa? res. No l'has vist, no? El què? Joder, o m'estaré tornant boja o és veritat que passen coses rares a aquesta casa? Tia, era l'Àlex. Acabo de veure l'Àlex. Què? ¿Y aquí? No, que me acabo de dar cuenta que tenía visita con el psicólogo y que tenía que me visitara aquí a casa. Es que no me acordaba para nada. No sé. No, pero da igual si habíamos quedado. Tú vente para aquí, me lo voy a llamar y voy a la consulta mejor. Total, no sé, no me acuerdo de la consulta, no sé por qué le dije que viniera aquí. Sí, ven ahora como habíamos quedado y te dejo los apuntes y tal y me voy yo para la consulta. Supongo que no tardará mucho, si ya luego cuando venga te ayudo con todo. Vale, venga, hasta ahora. Carlos acaba de irse al psicólogo y tardará en volver. Tenemos que aprovechar ahora para subir al avión. Pero ¿estás seguro de esto? Digo yo que ahora todos los sueños tienen que ser verdad. Pero fue tan real como el sueño de las chicas en la montaña. Y yo creo que por el efecto de la pastilla he conseguido recordar más detalles y saber que algo pasó ahí arriba. Bueno, si tú lo dices. Y la terapia, ¿por qué no seguiste con ella? Yo no pude tal como estaba, pero tú... Pues es que creo que ya he descubierto lo que me pasa. Y no tiene tanto que ver conmigo, o sí, porque desde que me pasó lo de mi padre, siempre me doy cuenta de si me están mirando. ¿Y te acuerdas de lo que nos dijo Oscar el otro día, de que él vigilaba la casa normalmente? Pues si a esto le sumas lo de los periodistas haciendo preguntas y la policía increpando, puede que fuese toda una paranoia mía. Joder. Bueno, al menos ahora ya sabes lo que te pasaba. A ver si ahora entendemos también lo mío. Tío, no sé si entrar. Ahí Carlos nos dijo que no subiésemos, guarda todos los recuerdos de él con sus padres. Vergüenza, tenemos que saber qué hay aquí. Aquí no hay luz. Mira a ver si hay un interruptor ahí abajo. ¿Qué va? No funciona. Ya uso mi móvil. ¿Qué tal esto? Joder. Mierda. ¿Qué cosas más raras hay aquí? ¿Y yo? Esto está lleno de cosas. Joder, qué cosas.
Creo que hay una luz. Joder, qué susto. Enfócame aquí, Iñaki. Hostia. ¿Qué pasa? Parece como sangre. No, creo que es pintura. Joder, creo que alguien ha entrado. Vamos a bajar rápido. Silicio es un mineral, el sol, un líquido. Laia, tu el tema d'horta l'estudiaràs? Laia? Laia? Què passa? Què passa? Què passa de què? Què passa tu? Vols estudiar? Vinga, que tenim examen. Braves are Robin. ¿Qué? Siamo sortiti! Passen coses rares a aquesta casa. Tu, l'Àlex. Estaré tot bombosa? Estaré tot bombosa? Debido a una incidencia ajena a la circulación de genes en la vía una queda infectiva. Joder, ya empezamos con los retrasos otra vez, tío. De verdad, se podrían suicidar en otra parte, ¿eh? Porque es que tocan los huevos, de verdad. Pues espera, voy a llamarlas para avisarlas. Hola.
Sí, mira, que estamos aquí y hay un retraso en el tren. Seguro que hay algún gilipollas que se ha suicidado. Ya. Oye, te veo un poco mal. ¿Estás bien? Tranquilízate. ¿Qué? ¿Pasa algo? No, tranquilo, no pasa nada. No, pasa algo. No, que no pasa nada, tranquilo. Pasa algo, dámelo. Aina, va tot bé? Aina. Què dius? Què? Què? Què m'estàs dient? Què m'estàs dient? Lo de l'Aina millor no li dèiem res, Carlos, oi? Sí. Doncs així quedem, vale? Altre cop, collons. Ai, no. Escape my mind from a broken bow, falling to finite space, with a roof torn down. This house is an empty place, so tired of wandering around and starting over. No God. ¿Qué está pasando todo esto? Just the one leaf. ¿Por qué no me lo contáis? When the windows shuttered, it's always dark inside.
passa? Estàs bé? Sí, per què? És que m'havia semblat que cridaves i tallaves alguna i la sang... No, tranquil·la, que estava dient les patates i m'he fet un tall sense voler, però no sé. Ah, val, perquè és que amb el crit i el ganivet... Bé que m'havia semblat veure la roba plena de sang i... Tranquil·la, que pensaves que... Que tu també t'estaves suïcidant? Tranquil·la, no passa res. Jo si no ho faria mai, no et preocupis. Sí? Ei, vens a dinar? Ah, no, gràcies, no, és que no tinc gana. Ja vindré més tard. Bueno, com vulguis. Perdona, ja t'ho recullo. Ah, no, deixa, ja ho recolliré jo més tard. Bueno. Sí? Ei, vens a dinar? No, no tinc gana, ja vindré més tard. Bueno, com vulguis. Perdona, ja t'ho recullo. No, deixa-ho, ja ho faré més tard. Adéu. Bueno.
tu alegría, infinita compañía, comprensión de mi locura cuando nadie me creía. Laia. ¿Cómo coño ha pasado esto, Laia? Laia. Cago en su puto. Laia. ¿Qué coño se hace ahora? Joder, ¿estás bien? Joder, què ha passat? No ho sé, corre, crida l'ambulància. Vaig jo amb ell i tu et quedes aquí amb Carlos, vale? No, sisplau, jo l'acompanyo. No, o sigui, no la vull deixar aquí. Queda't tu amb el Carlos, que fas més amb ell. Sisplau, crida l'ambulància ja. Vale, ja truco. És aquesta, no, la seva fitxa? Pots dir a la seva amiga que s'esperi un moment a fora? Hola, tranquil·la, ja estàs a l'hospital, aquí estaràs bé. Te'n recordes del que t'ha passat? Jo... no sé... Ai, per què he fet això? Sisplau, no li digui a ningú, sisplau. No, si tens 21 anys, encara que volgués no ho podria fer. Jo t'ho recomanaria per això, Per cert, ha vingut una amiga teva que t'ha acompanyat a l'ambulància. Si voleu, us deixo una estoneta soles. Sí? Sí. Pots passar ara, si vols. Fes-li la resta de proves per acabar de concretar els danys cerebrals, encara que és una mica difícil per veure l'evolució. Ja, però segons l'últim TAC, l'hemorràgia s'està reabsorbint bé. Jo crec que el dany cerebral no serà tan greu. Potser la mobilitat quedarà una mica tocada, però amb rehabilitació es solucionarà bé. Veiem què tal també la vista i l'oïda, encara que el que realment em preocupa són els danys psicològics. Laia, com estàs? Què? Com estàs? Com et trobes? Estic bé. Estaré bé, d'acord? Em recuperaré. Tu vés a casa amb el Carlos perquè necessita que algú el vigili, d'acord? Jo estaré bé. Tranquil·la, o sigui, l'hem deixat dormir, no s'ha enterat de res, l'important ara és tu, i a més estava el Genís, sí que no ha quedat sol. Uf, quin ensurt que ens has donat, o sigui, quan t'hem trobat allà a les escales... Què ha passat? Mira, no vull parlar del tema, d'acord? Deixem-ho estar. ¿Eres tú?
Genís, las pastillas. On estan? On estan? Sí. Suposo que no te'n recordes com es diuen, no? No. No, igual. Vaig a buscar-les jo. No et moguis, ara vinc. Para. Què li passa al Carlos? Se't deixa tragar lo meu? L'excusa que li hem posat? No ho sé, a mi també em sembla estrany, tot això. Potser t'ha vist o ho sap, no ho sé. O s'ha entrat de lo de l'Aina? Espero que no. Només faltaria això. Què estàs buscant? La pastilla. Lo de l'Aina millor no li deien res al Carlos, oi? Que no me lo contáis. Harry Potter? ¿Cómo es esto? ¿Eso qué pinta aquí? Bones. Què dius? Ara he d'anar allà? Joder, estic superlluny, I no sé on para. Havia quedat... Bueno. Joder, la veritat està tan malament. Quina putada. Vale. Esclar que hi vaig, faltaria més. Posaré el GPS i suposo que hi arribaré. Llavors, quan arribi allà, parlo amb el psicòleg, que m'expliqui i em digui què heu de fer i t'acrit i a veure què. Res, home, faltaria més. Tot el que sigui per ajudar. Jo també. Fins ara. ¿Qué coño? Joder. ¡Laia! Coño. Pastillas, charingas, ¿qué coño? ¡Laia! Què passa? Què passa? Crec que tornen a veure. Què dius? Crec que tornen a veure. És fals, ens està drogant, té un munt de pastilles, és fals. Què collons dius? Com ens està drogant? Que l'he tornat a veure, que xulo que l'he tornat a veure. Allà dalt. No, és... Merda! Està allà? Què passa? Àlex! Hola. Vicky, no et creuràs el que està passant. Estàs al psicòleg ja o què? Sí, estic, però això està abandonat. O sigui, no hi ha ningú i tot està, en desús. Està tot
li da pols i no hi ha paper, o sigui, els papers són antics. Ara et passaré una foto perquè ho vegis i fliparàs. No tinc res. Segur que m'ha sonat bé la direcció? Jo crec que el psicòleg aquest ha pirat fa un molt de temps i ha deixat els seus clients tirats, no sé. No digues chorradas. Joder, és el que em temia. Carlos es va inventar el psicòleg, oi? Està com una puta cabra. I ara què fem? Bueno, vine cap aquí el més aviat possible, d'acord? Perquè ens està anant la olla a tots. Acabarem igual que ell. Vine. Què dius? Com que vagi cap allà? Però què està passant? Que estem veient a l'Àlex, això és el que ens passa, joder! Vinga ja, o sigui, no diguis tonteries, Genís, si em vas dir que estava mort. Mira, no sé si està aquí o no, o està dins dels nostres caps, però, i no sé què és pitjor, però vine cap aquí ja, corre, punt. Vale, tranquil·litza't, ara vaig cap allà, però, sisplau, tranquil·litzeu-vos, ¿Dónde va usted? Yo he venido a recoger unos papeles para un amigo, pero creo que me he equivocado de dirección. Yo buscaba un psicólogo, me he equivocado. Como no haga 30 años que su amigo se dejó algo aquí, creo que se ha equivocado de sitio. Laia, mira que m'ha enviat. Que estava aquí? Fa un moment que estava aquí, que jo l'he vist. L'he vist. Feia gestos com per allà el seguíssim. Vaig a pujar. Què? Estàs boig? Com has de pujar cap amunt? Això mateix, joder, és l'única forma de que ens ho traiem del puto cap. Val, d'acord. Però amb una condició. Carlos, tu puges amb nosaltres. Jo per què? Sou vosaltres els que necessiteu acceptar que l'Àlex està viu, joder. Que no està viu! Què, com el teu psicòleg? Que també estava viu! No existeix el teu psicòleg, mira! Mira la teva consulta! Mira! Habla, no escucha. Parece que nada le importe. Menos mal que te tenemos a ti. A veces las cosas no son lo que parecen. Hay que ir más allá. Fijarse en los detalles. Porque el psicólogo ahí me dona un calmant fort si mira la marca. Bueno, ¿quién nos mata? Que no existeix! I ara pugem cap amunt. Déu meu. No pot ser. Pot ser, no? Pot ser. No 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 pot ser. Joder! Hòstia, no! Carlos! Sisplau, ajuda! Tranquils. No patiu per l'Àlex. L'Àlex està molt més dèbil que vosaltres. És el que té portat ja tant de temps tancat, amb el mínim per sobreviure i traumatitzat. No sé per què us ho explico, si vosaltres ho sabreu perfectament en uns moments. Perquè ja m'ho he descobert, ja heu vist el que he fet. Ja no tinc més remei. Així que ja sabeu, si voleu estar igual que ell, calladets i sense molestar. I tranquils, que el Carlos no s'enterarà de res, com sempre. Però què dius, boig? Som els teus col·legues. Però que és que no m'ha entès. Dit que silenci. Però què estàs fent? Para, para! No, no! Puta! Para! Para, para! Para! Però Genís, sisplau, no! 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 Silenci. No! Ah!
que tu no et faria res. Qui t'hauria de fer si som de la família? Si no mires així, tothom té el costat bo. Joder. Carlos? Què vols? Jo no estic per tonteries. Tenia un problema. Un altre? Em va veure. Bueno, no et preocupis. Tu procura que no s'enteri ningú més. I que no se t'escapi. Sí, això està fet. Espero. Bueno, mira, fem una cosa. I jo vine i t'ho parlem aquí, vale? És més segur. A més, necessito que m'ajudis en un petit problema que tinc jo també. Òscar, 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 què ha venit? Òscar, Òscar. Òscar, què ha venit? Òscar. Iñaki, la policía quiere hablar contigo. Cap aquí. No facis res. Àlex. De puta! Merda, m'he passat. Àlex. Àlex, respon. Àlex. Àlex. Si estàs bé, Àlex, desperta. No et volia fer mal. Perdona. Joder, Àlex, no et volia fer mal. Vale, tranquil, vale. Vale, tens pols, no passa res, vale? Estàs bé. Ara et curo.
Àlex. Àlex. Puta que... Ah, cabrón. Pues no t'atreveixes a baixar. Àlex, no has fet mal. Àlex, ja saps que quan et portes bé et deixo sortir una mica d'aquí. Però saps molt bé que no pots passar de les golfes, ja m'altres vegades. Què vols, Després de matar els pares, ara també vols que no puguem estar junts tu i jo? Què vols, estar encara més sol? Què faràs tu sense mi? Qui et cuidarà? Que hauré de tancar les golfes també perquè no pugui sortir d'aquí? O t'hauré de deixar sempre aquí dins? Doncs mira, ara perquè prenguis la lliçó et tancaré aquí uns quants dies. Laia, mira, què passa? Res. No ho has vist, no? T'has tornat a deixar la seta oberta i està tot ple d'aigua. Li agafem l'ordinador. Quan acabem, tornem-lo a deixar com estava. Hem rebut contestació. Que m'acabo de dar cuenta que tenia visita con el psicólogo. Òscar, és igual que no puguis parlar, tenim un problema. L'Iñaki i el Carlos s'han quedat aquí aquesta tarda i he de fer l'escopolamina perquè no me'n queda gens. I amb l'Iñaki no puc fer-la. He posat el Carlos al calendari que tenia una visita a domicili del psicòleg perquè si li digués a l'Iñaki no podia quedar avui. Perquè clar, si està amb el psicòleg aquí a casa, doncs em puc escapar moltes estones fàcilment per anar fent la droga. No, resulta que no ha funcionat. Resulta que ha trucat al psicòleg i li ha dit que anirà a la consulta a veure en comptes d'esperar-lo aquí a casa i que mentrestant l'Iñaki s'esperarà aquí estudiant els seus apunts. Clar, i ara no li pot dir a l'Iñaki que al final no ha d'anar al psicòleg perquè ja sembla molt estrany. Clar, no deixaré l'Iñaki aquí sol. Doncs has de venir tu. Però sé que estàs lluny. És igual que sigui un enterrament, quin era el tracte? Doncs vine allà perquè l'Iñaki està a punt d'arribar i jo hauré de marxar quan arribi. Molt bé, fins ara. Escolta, Carlos, que estic parlant últimament amb l'Iñaki i m'està dient que cada cop recorda més coses sobre la festa. M'ha parlat ja de la Clara i la Mili i estic pensant que és possible que ens hagi vist. Doncs ens hem d'assegurar de si ens ha vist o no. I què faig, una altra hipnosi? Sí, donem bons resultats. I què passa si de veritat se n'ha enterat? Doncs ja saps què has de fer llavors. Joder, Carlos, no, jo no volia arribar tan lluny.
Això ho pensat abans, ara saps que no tens més remei. Vale, ho faré. I espera, què passa amb el Juan? Que en sap alguna cosa i també? Home, sempre que estem els tres parlem del tema. I si ells dos són molt amics, segur que s'ho comenten entre ells. Doncs no li digues res del Juan a l'Iñaki perquè no li sembli estrany. Si l'acompanya, que l'acompanyi. Total, els detalls que vagis recordant l'Iñaki els acabarà sabent el Juan també d'una forma o altra. Almenys no saquem sospites. Bueno, pues ara trucaré a veure si podem quedar demà mateix per fer la hipnosi. Buenas. Hola, no sabía que venías, Juan. Sí, es que le he pedido que me acompañase. Bueno, passat. Molt bé. Doncs són 3,50. Vols alguna cosa més? Home, ara que no hi ha ningú, potser sí. D'això en tinc a dins. Tampoc fa falta que diguis exactament el que posa en el guió que t'he donat, vale? Simplement fes-ho com et vagi millor, com vegis, com et surti millor, com més natural possible. Bé, i aleshores on sortirà això? El presentarem al curt, el presentarem a festivals. I amb sort sortirà al cine abans d'alguna pel·lícula. Que bé. I a sobre em pagareu per això? Aquests del cine són la llet. Sembla que us sobri la pasta. Cuando nos enteramos que la habían condenado, no entendíamos nada, saludaba a todos, fue increíble. Me lo he inventado, pero queda bien, se ve natural, ¿eh? Ya. Eso sí, lo que pasa es que me trababa y me inventaba las palabras, eso sí que es verdad. Pero parece mentira, 6 libros para aprenderte un libro de texto, de teatro, yo no. Sí, vosotras imaginaros que habíais visto un orfanato para niños y que os había chocado mucho y hablad sobre eso, y que había gente enferma y que había niños muy enfermos, de todo lo que se os ocurra, vamos. Sí, a veces soy... Y había un trajín de gente rara por allí, que no era normal. Ay, sí, hay que ver. Sí, no sé, mira a ti porque me dio eso, entonces ya... Pero no comentes nada. Carlos, desperta. Què passa? Acabo de veure l'Iñaki venint des del carrer fins aquí. I bueno, per la direcció d'on venia podria venir de la muntanya. I semblava com raro, com sonàmbul, saps? I no és el primer cop que veig sonàmbul, saps? I sé que poden arribar a recordar tot el que han vist. I encara que sembli estrany, els sonàmbuls poden caminar a llargues distàncies, reaccionar a estímuls externs, fins i tot seguir algú. I si venia de la muntanya, podria haver-te vist, pot haver vist el que has fet, pot haver-les vist. Què creus que podem fer? Val. Com que no sabem segur si ha vist alguna cosa o no, no està bona per carregar-nos a més gent sense saber si és necessari. Abans de carregar-te, de comprovar què és el que sap. Però fes-ho dissimuladament. Observa'l, escolta'l, segueix-lo. I si cal, fes-te amic d'ell, com vas fer amb en Carlos, que ens ha donat molts bons resultats. D'acord? D'acord.
lo has oído, ¿verdad? Coño, ahora sí que ha oído algo. Vamos a ver. Viene de arriba, ¿no? Voy a botar. Lara. Lara. No ha pasado. Carlos, estava donant-li la droga a l'Àlex, tal com m'has explicat, i de cop han pujat dos noies i he hagut d'utilitzar la droga. I on estan elles? Ara estan a l'habitació dels teus pares. T'ha vist algú? No, segur, ho he mirat. Què faig mentrestant? Vaig a mirar que no hi hagi ningú i tu m'ho encarregat els cossos, vigila'ls una estona i les portaré al cotxe i ens haurem de desfer d'elles. Està bé. Lo siento, pero mira lo que le ha pasado a tu amiga. Pero, ¿cómo? No puede ser. Ya sabías que si ella tomaba LSD tenías que estar pendiente de ella toda la noche y no tomar nada para evitar que pasara algo como lo que ha pasado. Pero tú empezaste así, pero luego pensaste que no hacía falta, que sería más divertido si tú también tomabas algo. Y mira lo que ha pasado. Y tú ni siquiera te has dado cuenta. Sí, lo que estás pensando es la única opción que te queda. Es lo que hay, ya no hay vuelta atrás. Al menos sabrás las cosas bien. Y llama a quien más quieres en este mundo y explícale que tienes que venirte al otro por lo que ha pasado. No puede ser. Toma, llama a Carlos. No. Carlos, lo siento mucho. Lo he hecho todo mal. Yo no quería, pero no me di cuenta y ahora ya está muerta, joder. Está muerta por mi culpa. Tenía que vigilarla y lo siento, la he cagado. Es culpa mía. No puedo más. Tengo que hacerlo.
Lo siento. Te quiero. Hasta siempre. Àlex, et porto el sopar. Carlos, tu hermano se ha ido. Sí que ha comido poco, ¿no? Àlex, et porto el sopar. Ui, on estàs fent, fill de puta? Jo truco a la policia. No saps el que estava No passant. sé què està passant, ho he vist. Estàs maltractant el nen. No ho pots evitar, Rubi. Tranquil, podem arribar a un acord. Un acord? Quin acord? De què creus que estic parlant? La meva família em va deixar molta herència. Entra i ho parlem. Fill de puta. Per guanyar-te la pasta hauràs de fer tot el que calgui perquè ningú s'enteri del que està passant. I ajudar-me sempre que t'ho demani. Estàs d'acord? Està bé. Accepto. I que no se t'acudeixi explicar res d'això a ningú, i molt menys a la policia. T'estaré vigilant. I si em passa alguna cosa, si algú em descobreix, que sàpigues que tu cauràs a mi. Perquè tota la conversa que hem tingut la tinc gravada. Així que si em pillen, tu seràs còmplice. No pensava fer-ho, però que fill de puta. No cal que intentis res, ja no tinc aquí.
No m'ha arribat. Sí. Anem cap a casa. Que el veig molt cansat, Des que hem tornat del psicòleg has estat tota l'estona mig a dormir. Vols anar a dormir? Sí, però primer com fer una abraçada. A veure, sí. M'ha dit el psicòleg que has superat la part més difícil, i que potser no caldrà ni que tornis ja. M'alegro tant. Bueno, però gràcies a tu i al psicòleg. Bueno, ja saps que jo sempre et seguiré ajudant, que ara he de cuidar de tu. Que t'he de dir una cosa. Tot aquest temps que has estat amb mi, ajudant-me, animant-me, fent-me riure, perquè no pensés en allò. I sempre has estat al meu costat en els mals moments. I quan tenies tu els mals moments, te'ls guardaves perquè no m'afectessin a mi. I un dia me'n recordo que et vas tancar a la teva habitació a plorar i amb tanta ràbia, dient per què havia de passar allò? Per què amb ells? Per què s'havien de deixar el gas obert? Per què tenien que encendre aquell encenedor? Per què ho havien de tenir tot tancat? Ara que ja me'n recordo de tot el que va passar, ja podem parlar de tot això els dos junts. I vull que deixis de tenir tanta ràbia i pena guardada. I ara ja podrem parlar de tot el que va passar, els dos, i recordar el papa i la mama. Vale? Prométame. Te prometo. Mira aquí. Si has de fotre-li les culpes a algú, vaig ser jo, que es va deixar la clau del gas oberta. M'ho van dir i ja sé que és perillós. I ja sabia que ells fumaven, però no sé, va ser un descuit. És el que més em va costar assumir i entendre que no va ser culpa meva, que va ser una equivocació que per casualitat va acabar fatal. I no sé, suposo que ara ja ho he aconseguit, però no crec que mai deixi de sentir-me malament per el que va passar. Tranquil, segur que podràs viure amb això. Són coses que passen. Saps que no és culpa teva. Si ells no s'haguessin posat a fumar allà. Bueno. Vinga, va, anem a dormir ja, que s'està fent tard. Vale, però avui puc dormir amb tu? I tant. Vinga, anem. Bona nit. Què vas fer, Àlex? Què vas fer? Per què ho vas fer? Com ens vas poder fer això? Com em vas poder fer això? Com em vas poder fer això? Mira el papa i la mama, mira'ls bé. Doncs ja no hi són, estan morts, tot per culpa teva. El que vas fer. Per la estupidesa que vas fer per gilipolles. Si no fos per tu encara estarien vius, encara estarien amb nosaltres aquí. Aquí perquè em sorprèn el que has fet. M'adono que hauries d'haver mort tu allà en comptes d'ells. Mira, jo no et mataré ni et faré mal, però saps que mereixes un càstig i aquest potser és un bon lloc per tu. T'ho mereixes. Fill de puta, podré estar aquí. ¿Qué ha pasado? Aún no lo sabemos. Tengo que entrar, mis amigos están dentro y tengo que pasar, por favor. Lo siento, pero de momento no puede entrar nadie más que nosotros, así que espere aquí, por favor.
Sí, espera. Sí, recibido. Los asesinatos han sido en la planta de arriba. Se ve que han sido bastante crueles. El autor tenía un problema de doble personalidad y además era amigo de las víctimas, ¿no? Incluso parece que se ha colgado en el lugar del crimen, en el escenario. ¿Y cómo puede estar tan seguros? ¿Había testigos? Sí, es que se ve que había un testigo en el patio esperando a los compañeros, ¿no? Que es el mismo que avisó por teléfono. Se ve que lo vio todo y además conoce al autor, ¿no? Y parece bastante fiable. Ahora mismo lo están interrogando. Con la seguridad, no sé. Pues vamos. Vamos. No tiene pulso. Ya miro yo el otro. Este tampoco tiene pulso. Informa central. Empecé a oír ruidos y luego golpes y gritos. Y a ver qué pasaba. Entonces los vi ahí a Oscar pegando a Janice y luego a Laia. Los estaba matando. Y yo me quedé quieto, sin hacer nada. Tranquil, en situacions així tothom es queda sense saber com reaccionar, sense saber què fer. No és culpa teva. Deies que Oscar tenia doble personalitat, oi? Sí, últimamente nos habíamos hecho muy amigos y me contó ese problema. Me dijo que ya lo había superado, que no había vuelto a recaer en casi 5 años. Yo no sé si me decía la verdad. Sí que vi, ese era el Oscar violento. Estaba furioso, estaba como loco. Joder, nos ha matado. Delta 3 a Delta 5, en res? Dime. Hem trobat 2 nois tancats i drogats dins la casa davant de la vostra. I pel que tinc entès, és la casa de l'assassí. També ens han dit els veïns que havien sentit cops i crits i a l'inquilí sortir corrents cap on esteu vosaltres. Si el vostre assassí es diu Oscar, tot sembla quadrar. Joder, pues sí que encaja todo rápido hoy. De todas formas, interrogad a los chicos que habéis encontrado y a ver qué nos cuentan. El problema és que estan molt afectats per la droga. Bé, ens han dit els experts que es tracta d'una sobredosi d'un fàrmac psíquic molt potent i trigaran molts dies a recuperar-se i poder parlar amb nosaltres. Després, en principi, sí que ens podran ajudar. I amb l'ajuda d'un psiquiatre haurien de recordar, com a mínim en part, el que els hi va passar i qui els hi va fer això. Però serà difícil. La recuperació serà molt llarga si és que arriben a recuperar-se. Bueno, esperamos que haya suerte. Habrá que tener paciencia. Potser no tant, perquè de les poques coses que s'entenen no paren de repetir alguna cosa sobre l'Òscar, la festa i un barranc. Pots comprovar-ho tu mateixa, si vols. Oscar, fuiste tú. Me drogaste. Alguien va hacia el coche. ¿Puedes ver quién es? No. ¿Estás seguro? ¿No puedes identificarle? Fue el otro día en la fiesta. Eres tú. Porque no hice nada. Vi a la persona que lo hizo. Estaba allí, pude haberlo evitado. Sí, estábamos ahí. Con la droga ahí. No sé, este tío no te inspira mucha confianza. La verdad es que es un poco raro. ¿Esto de dónde ha salido? A ver, pero ¿cómo tú? Oscar, pero ¿cómo? Pero ¿cómo tú? ¿Por qué lo hiciste? ¿Por qué
qué, Óscar? ¿Por qué? ¿Por qué lo hiciste? Sí, Central. Tome nota que he comprobado lo de los éxitos y habrá que activar el protocolo. Recibido. Hay un niño de piedra que tiene agua en los pies. Bueno. Mira, un carmel. Cuando hace frío, da calor con un poco de leña. ¿Sabes qué es eso? Lo has hecho en el cole y lo hemos colgado en la pared. Los que te esto. ¿Bien? Sí, vamos. Mira, ya las trovas. No tocarme. Los girasoles son amarillos y dan pipas. ¿Dónde va a estar eso? Los girasoles que están arriba, que les da el sol. Los girasoles, ¿eh? Alex, los girasoles que son una flor amarilla muy bonita con muchas hojitas. Es un escondite. Nadie puede encontrarte ahí. Es un sitio que es un secreto. Mira, otro caramelo. ¡Ole! ¡Sorpresa, sorpresa! A ver qué será. Música. Mira, la consola que va. La pedra más. Però sol s'ajudia molt i sortia just. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Per sempre. ¿Qué tal? Però els nens es fan grans. Tienen que ser tan felices los dos juntos. Niños, estamos tan contentos de que os llevéis bien. Una nit molt grisa i trista, el nen el va deixar i els brams de joia d'aquell drac es van acabar. Bon dia, Àlex. Ja li poso, Àlex. Ai, que bé que estem tu i jo aquí sols sense que ningú ens molesti, oi? ¿Qué cojones me dijiste? ¡Qué mierda! ¡Qué miedo, tío! No existía, joder. Mierda, no me acuerdo del final. Joder. Ya. Pues de puta madre. Joder, ahora haz uno... Pero bueno, empezar. Mierda. Joder. Que no facis això, que vagis en compte. D'aigua, joder, t'he dit 1000 vegades que vagis en compte. Se t'ha obert i ja està tot ple d'aigua. ¿Por qué? No es posible. ¿Llevan muchas páginas ya? Si ya te lo decía yo, que es que no era pero... ¿Y esa captura liada qué, amigo? Què és el que fer? I et tiro el tornavís i et talla el cap? No, crec que els autistes són más. Que potser no sóc autista i sóc un ninja.
A la segona part, si vols. Sento que... nois... Sento... Espera un moment. Està una mica mons. Que ho sento. Carlos! Què passa? Per Això fan els actors de les pel·lícules, ho he vist a les tomes falses. Ja ho sé, ja. I per això no em passa. Bueno, va. Ja. Se està rient. Espera. És que crec que no portava la mateixa samarreta. L'escena del lavabo, te'n recordes? Era grisa. Què passa? Això vol dir que... He de tornar a gravar? Vicky, no et creuràs que... Vicky? Vicky, no te creerás lo que acabo de ver. ¡Qué fuerte, tía! Un orfanato psiquiátrico. Un psiquiátrico para niños. Y al final lo conseguí recordar. Y aún no lo tengo del todo recordado, pero tengo recuerdos borrosos. Bueno, como os dije, no te rías. Bueno, como os dije, vamos a empezar. ¿Qué? Bueno, si os parece bien. Bueno, todavía no me parece bien. Ahora. Avísame. ¿Ya? Déjame el tiempo. A ver esto. Pero luego caí en la cuenta. They say that no one else ever gets to know you're completely... Reacción. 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 That you are the only one to really know yourself. Que només un coneix es coneix bé. Què coi has dit? But it's true. No, this true. I a més estava el Genís perquè no es quedés sol. Vale, bueno, hasta ahora bien. ¿Qué pasó? Ya. Ya. Sé que es difícil. Un momento, es que se ha ido de repente una gallina por ahí fuera que no pasa. Sí, sí. Ya. Tómatela tú. Bueno, pero no podría abrir el café. No podría abrir el café. Para. No pasa nada. ¿A ti también saltabas? No, pero es que me he caído. Ya, tío, esto es película. Una cosa, el título de la peli, ¿quién Pues, ¿quién diría Muerte en que Venecia es 2. Al final, A mi m'agrada la reacció. Es que Juan m'ha dit que reacciona la verdad tant. A mi tampoc m'agrada. A mi reacció no m'agrada. No és perquè ja has dit del principi, és que... Perquè- Ja, però... Perquè són tots els personatges... El misteri de Premià de Mar. Per favor, que cutre. Caramels. Té mirada perturbada. Caramels, ho parlem amb els caramels. Una escena. ¿Qué dios? Una o varias. Eso sería una película de pedófilos. reacció està bé. La reacció... Ya, pero es más abstracta. Ha de ser alguna cosa més perturbada. No, això està al principi. Va fer un drac màgic. Això és molt abstracte, Carlos. Això és una documental, no pas a pel·li a por.